Ja. Vale. Ara, ara el que farem és assajar amb les forques, les pilotes, o sigui, material més que res. Però el vestuari, si de cas, si voleu, ens el mirem després. Val? I així decidim qui li falta una cosa, qui li falta l'altra, i ja ho posem a punt per la tarda. A la tarda, un segon. A la tarda, quedarem aquí a les 3. Bàsicament, qui s'ha de pintar més són els dimonis, tot i que he tingut unes purpurines pels àngels, les galtones, però sobretot els dimonis, ens pintem i comencem. I ho fem mega superbé. Eh que sí? Eh que sí, Pol? Va. Sí, com que ja està. Ja està, ja pregunta. Necessitem un fuet o un tros de fuet. Jo, sí, jo puc portar. Però no, si no, no tens per Lídia. Jo en tinc. Fuet, però decidim jo si el compro a Lídia, si algun té. Jo en tinc. Però a veure, si algú té un fuet a casa, si, com, si el porta, si no com a últim recurs de les tres més cap a casa, no tinc. Tu pots adoptar? O la nena comprada o tirada? Jo també en tinc. La Martina el porta. Vale. Pensa, fer-li pensar, la Martina amb el teu fuet. Vale, digues. Podem ensenyar jo vestits? Pues que ara, bueno, a veure, per mi sí, però els peques se'n van una mica més d'hora. Jo, si voleu, puc repartir el vestuari, ens ho posem una mica a sobre, i el que sí, s'ha de fer un passi com a mínim abans d'anar a